El dimecres per la vesprada nit, l'equip de govern es va reunir amb els presidents i presidentes de les 6 comissions falleres del Xinet i la Junta Local Fallera per tal d'unificar criteris davant l'aplaçament de les falles 2020 per l'alerta sanitària del coronavirus. Un aplaçament que es va notificar a l'Ajuntament i comissions el 11 de març. La notícia la rebrem igual que tots, en casa, en la tele en directe. Ja era tard i per tant no ens poguérem reunir, no vaig poder parlar amb l'alcalde i el demà de matí ens reunirem amb l'equip de govern. Pepe ens va dir el decret que havien recibit, que era que les falles s'ajornaven, no hi havia data ni res, se tenien que cessar tots els actes multitudinaris i conjunts i deixava un poc en l'aire l'activitat al casal. Una volta parlem amb l'equip de govern, decidim reunir a presidents, junta local i concejals. I ja en aquesta reunió vaig dir que decidirem el que decidirem, però que per favor totes les falles decidirem el mateix i anarem tots a una. I per unanimitat tots els presidents i junta local decidirem que ficatge que no se van a poder celebrar les falles tal com les coneguem, que se tancaven els casals i fins nova orden estarà tot cessat. Tema les falles, jo tinc que agrair a la Junta Local Fallera i els presidents el comportament que han tingut, perquè ha sigut un comportament serio, i he preferit no anar de sopar i que no tinguin ningun problema. Perquè imagineu-se que en un sopar o en un dinar tinguem algun problema, no? I més la gent, encara que no n'hi hagi ninguna falla que tinga 1.000 persones, però jo crec que ha sigut una decisió molt ben presa per els presidents i per les falles i tinc que agrair-ho públicament. Sé que és una setmana trist per tots ells, primer és la salut i després l'altre. Per sort, a la localitat del Xinet no hi estaven encara plantats els monuments fallers, no obstant, des del consistori s'ha oferit buscar solucions si alguna comissió necessita espai per emmagatzemar el seu monument. En quant a problemes d'espai per deixar els monuments, hi ha falles que el tenen on el tenen guardat podran deixar-lo guardat, però Pepe va dir que estàvem a la disposició de tots i que si algú tenia problemes de lloc, pues que m'ho fera arribar i ho solucionaríem. En el moment de la reunió, l'alcalde de València anunciava la data prevista per a les falles 2020, del 15 al 19 de juliol. Data que des del Xinet i altres localitats encara està per confirmar. La notícia que tenim a dies d'avui és que València proposa que les falles siguin en juliol, coincidint amb la Fira de Juliol, però entenguem que és una proposta que s'ha fet únicament des de la ciutat de València, no s'ha tingut en compte a la resta de municipis i per tant es baralla la possibilitat de que cada municipi, ficant-se d'acord, pues, trie les fetges que millor li acoplen, ja que juliol pues, és un mes difícil de vacances. I això parlarem tots els presidents i l'Ajuntament quan la fetge siga definitiva i veurem si... Pues si fem com a tres pobles, durant sempre, com Real o Turís, que les fan o abans o després, farem el que siga millor per les 6 comissions d'aquest poble. La notícia del tornament de les falles es va pillar un poc sorpresos. No se ho esperava. Junta local, amb l'Ajuntament, ens reunirem per a decidir que acatarem el decret de la Generalitat per el bé de tots. I estàvem en contacte amb la Junta Central Fallera per poder celebrar les falles del 2020. Des de València han proposat la data del 15 a l'any de juliol, però si ens deixen i sempre amb el suport de l'Ajuntament del Xinet, les celebrarem quant antes, més que res, per a que l'exercici faller el 2021 siga correcte i tinga el temps per a preparar-les. Des de Junta Local Fallera demanem paciència i com diuen els valencians, sempre resurgint de les cendres.